Avui parlarem una mica d'esport gambert en superintensiu. Això és una plantació que està a 3 metres i mig de carrer i 1,20 m entre arbres. Ara en aquest moment estem al cinquè verd, però explicarem una mica des del principi, des de que la vam plantar. Concretament se va plantar a l'estiu, se va plantar en test. És una formació amb eix. Com que vam plantar amb test i volem fer una formació amb eix, l'eix no el vam tallar, vam plantar, vam entutorar. Si us fixeu, hi ha un tutor aquí a la vora que encara hi és, una canya, que ara ja no caldria que hi fos, però aquí encara hi és. I vam ficar un alambre per la part de dalt per poder aguantar totes les canyes rectes i la plantació ens quedés ben recta. És molt important que aquest tipus de plantacions estiguin ben entutorades i que la paret quedi ben recta, que no estiguin decantats cap a un costat i cap a l'altre. Després de plantar, l'arbre ens va començar a créixer i què vam començar a fer? Vam fer les primeres esporgues que eren en formació, les primeres dos, tres esporgues les vam fer manuals. Per què? Quan les rames tenien 25-30 centímetres, passàvem i les espuntàvem de la punta. Què passa? Quan nosaltres espuntem aquesta rama té una parada i després ens ramifica, ens brota de la part de darrere. Si no, a vegades se'n fa una rama llarga i no ens brota. Hi ha varietats que és més important que d'altres. Llavors la parem. I penseu que amb aquest tipus de formació ens interessa molt número de rames, però rames petites, no rames fortes d'estructura. De rames fortes d'estructura només hauríem de tindre l'eix. Llavors, com us estava dient, quan ens té 20-25 centímetres, passem i tallem. L'arbre té una parada, ramifica de la part de darrere i torna a créixer. Quan torna a tindre 20-25 centímetres més, passem i tornem a tallar. Això d'aquí depèn del temps que plantem. Nosaltres, si això d'aquí ho plantem al mes d'abril-maig, doncs a lo millor doncs a finals de juliol ja haurem de passar i després al setembre en farem una altra. Si plantem a l'hivern, doncs a lo millor farem una primera passada a principi de maig, farem una altra segona escapçada al mes d'agost i en farem una altra a final de cicle, cap allà a final de setembre. Depèn del creixement que ens hagi tingut l'arbre. A mesura que l'arbre es va anar fent gran i ja empeça a produir, l'arbre ja no ens creix tant i llavors a vegades en comptes d'anar a fer tres passades el primer any només hi farem dues passades en verd. Una serà doncs, el mes de maig i una altra el mes d'agost. I ara que ja tenim tota la paret muntada, la treballem perfectament amb màquina. Aquests talls per mantenir l'amplada ho podem fer amb cortaceptos, amb màquina de discos o amb cuchilla. La finalitat és mantenir l'amplada de l'arbre. Aquesta amplada és uns 35-40 centímetres per cada costat d'arbre, uns 70-80 total d'amplada, que és el que la màquina cavalcant de collir ens permet. I l'alçada la mantenim a uns 2,80 m d'alçada. Si al mercat hi ha alguna màquina que ens permet treballar a més alçada, doncs pujarem més l'alçada cap dalt. Penseu que aquí tenim 3,5 m de carrer i fins a 3,20-3,40 per la llum podríem pujar. Ara aquí concretament fem dues passades a l'any. Fem una passada ara, al mes de maig, estem fent la passada aquesta d'aquí, hi ha una vegetació considerable, passem, tallem, penseu que al fer la tallada ara que està en verd farem l'arbre, mantenim l'amplada i després l'altra passada la farem o abans de collir o després de collir. Si no ens ha creixut gaire, esperarem i la farem després de collir, farem una altra passada i mantenim l'amplada. Perquè passar abans de collir sempre fas caure alguna ametlla més, alguna cosa així, llavors és més recomanable deixar-la i fer-la una vegada després de collir, però no esperar l'hivern. Si a mig setembre, final de setembre està collit, la podem fer llavors, aquesta passada. I després a l'hivern també es pot passar i es pot corregir alguna cosa amb aquestes tisores, però normalment és un, dos talls per arbre i ja està. Bàsicament la manera com treballem aquest arbre, una vegada està format, tot és mecanitzat amb màquina de discos, màquina de cuchillo. Amb aquests sistemes de superintensiu, d'alta densitat, és molt important les esporgues en verd, per mantindre l'amplada, l'alçada de l'arbre i per donar llum a les parts de dintre.